Hola a tots, bon dia a tothom. Avui us porto una notícia. Farem una segona edició de Pensaments Blaus. Aquesta edició ve amb una postal de regal i un poema inèdit en el dors de la postal. Com aconseguir aquesta segona edició? L'heu d'encarregar al vostre llibreter i llibretera de confiança, a Figueres, a les llibreries l'Auca, la Bookman o la Ploma. A qualsevol d'aquestes 3 llibreries podeu deixar el llibre pagat i el rebreu al cap de 3 setmanes. També us el puc dedicar. Si així ho desitgeu, només cal que li dieu al vostre llibreter o llibretera si el voleu dedicat i sobretot aquí. Molt bé, fins ara, petons!